Definitivament estem en estiu i això ho poden confirmar. Espero que estigueu molt bé, galetes, jo estic genial i preguntareu per què cada dia graves en un lloc? Encara no he trobat ixe set que digues ui, ideal. No, i m'he d'adaptar al que tenim. Avui vinc a parlar de TikTok. Abans de tot, per qui no sabia què és TikTok, he de dir que si no saps què és TikTok, possiblement tingues més de 30 anys i estigues desfasat, però no passa res, galeta està així per explicar-te-ho. TikTok és una plataforma per penjar exclusivament vídeos, però qualsevol tipus de vídeo. Des d'un ball, una declaració d'amor, una denúncia pública o fins i tot campanya política. Primer contaré com vaig arribar jo a TikTok, després explicaré un poc què fer per triomfar i finalment quins referents són els meus preferits catalanoparlants. Us he de confessar que jo estic així avui gravant i fent un vídeo i col·laborant amb Canal Malaya gràcies a TikTok. Em van descobrir per TikTok i es van posar en contacte amb mi. Eternament agraïda a Malaya i a TikTok. Jo vaig arribar a TikTok fa 5 anys i va passar de moda i ja es va quedar. Què passa quan arriba la quarantena? Què passa quan ens confinen a tots i no sabem què fer? Que mos fem TikTok. I ara estem triomfant. Per què estem triomfant? Perquè fem contingut en català. Jo estic avui així també perquè els fatxes m'han portat fins ací. Van ser qui van començar a seguir-me per a insultar-me i per a comentar-me banderetes d'Espanya. Els primers seguidors que tenia eren fatxes. Jo em reia perquè quan algú comença a seguir a la gent és perquè li agrada el que fas. Doncs a mi van començar a seguir-me perquè no els agradava res el que feia i només volia insultar-me. A dia d'avui parle... Això no ha quedat més mono, no? El tenia tapaet. I este també. No podia ser influencer. A dia d'avui parle d'absolutament tot, qualsevol tema que se'm passa pel cap. Aleshores, un tema així important, igual que jo feia vídeos parlant sobre el que volia, hi havia altra gent que feia contingut en català, tota aquesta gent ens van començar a seguir, perquè TikTok funciona a través d'un algoritme com qualsevol xarxa social. També hi ha com un Explora que es diu un per tu, para ti, for you. TikTok veu quin contingut t'agrada, llavors nosaltres, que la gent que fa contingut en català normalment ja apareix ahir a gent que també fa contingut en català, que al final ens acabem coneixent tots i s'ha creat una comunitat catalanoparlant al TikTok superxula. Ens recolzem, n'hi ha moltíssima gent que ens recolza i tots tenim un objectiu comú que és defendre la llengua i crear contingut en català. Per tant, un poc explicada la meva història al TikTok, vaig a donar-vos uns trucs. Odia tindré pintallavis, se m'enganxa el monyo quan fa aire. És que fa molta calor. El primer truc és que has de ser original. Per què el serveix fer ta-ta-ta-ta-ta-ra-ra? Per què ho fas si ja ho han fet 3 milions de persones? A mi, la gent em va començar a seguir per tot el que he explicat abans, però perquè parlava de la llengua i dialectologia i a TikTok no hi havia cap persona que haguera exposat la situació de la nostra llengua abans. El segon consell que us dono és posar hashtags, perquè quan poses hashtags l'algoritme d'Instagram es dispara i arribes a més gent. Jo sempre poso llengua catalana, TikTok en català, País Valencià, Països Catalans, Catalunya. Després em diuen separatista, secessionista, independentista, terrorista, ojalà volviera Franco per ensenyar-te. Però ja estem acostumats, no passa res. Heu de saber que us arriesgueu a un munt de haters. Però que mireu, jo al final estic així pels haters, El tercer consell, passar moltes hores al dia en TikTok. Crec que no hauria de fer propaganda d'estar a la pantalla més del que estem, però és que és una evidència. Igual que per a saber escriure bé has d'haver llegit abans moltíssim, per a fer un bon TikTok o per a que et vinguin idees has d'estar al TikTok moltes hores. El quart consell és fer paròdia d'absolutament tot. No t'agafis en sèrio el que diguen els seguidors, els haters, i fes paròdia, fes humor, contesta, que no t'afecte res. TikTok és una plataforma on hi ha molt d'humor, la paròdia al final sempre guanya i fer humor també està bé. I el cinquè consell, que crec que és el més important... me caguen. Crec que és el consell més important, és que no publiqueu el vostre TikTok a Instagram. TikTok i Instagram són dos universos paral·lels. A mi no m'interessava que la gent que em seguia en Instagram, que sempre veia que estava fent posto, em veiera el TikTok burlant-me de tot, perquè es burlarien ells de mi, que ja ho fan, ja ho feien, no passa res. Cosa molt important també és que eviteu rotundament que la vostra família us trobe com a usuaris de TikTok. Mireu el que m'han arribat a dir a mi, una persona coneguda,
realment estava molt orgullosa i molt contenta d'haver arribat a tanta gent, perquè al final, si són comentaris positius, sempre estàs contenta, però també hi ha altres que m'han dit estàs fent en la teua vida, t'he trobat per TikTok, i jo vaig quedar com... Anem a passar als referents, que tenim molts referents ja, però estos 5, són els que a mi més m'agraden i els que més gràcia em fan. El primer és el Long. És un tio que abans ja era conegut, ja el coneixereu d'abans perquè ho petava abans de tot aquest panorama catalanoparlant al TikTok. Superideal. El veig superbona persona, supertransparent, transmet un muntó de bones sensacions. El que més m'agrada del seu contingut és els selfies amb famosos. O sigui, este tio és un crack. S'ha fet no sé quants selfies amb famosos. Explicant selfies amb famosos, part 6. En aquest episodi, teniu una pista de qui pot ser amb aquest disc, però vaig tenir l'honor de, ni més ni menys, entrevistar a Sebastián Yatra. A mi em pareix genial. Jo abans de TikTok ja sabia qui era, però ara l'he conegut un poc més, he tingut l'oportunitat de parlar amb ell i crec que és un tio genial i que el seu contingut també és genial. El segon tiktoker que vull destacar és el Kerry Berry, que suposo que ja sabreu qui és. La gent diu que el crush de tota Catalunya és Tomàs Molina. Jo crec que el Gerard s'ha convertit en el crush, jo ho confesse. És que este xiquet és ideal. Bueno, a part de ser un encant, el seu contingut m'encanta perquè fa paròdia d'absolutament tot. Diferents tipus de barcelonins i barcelonines, part 1. Gràcies, defensa en contra l'explotació immobiliària i visca els caus i visca els esplais i visca la república. ¿Qué pasa, loser? Soy Borja Marí. No hablo muy bien el catalán por toda la culpa del adoctrinamiento y tal. Todo el día hablando catalán en clase y no me acuerdo. Vivo en Sarriá, San Gervasio. ¡Viva Sarriá! Oh my god, what a wonderful views! I a més, crec que és un xic molt transparent, que no fa cap comentari per a ofendre i que arribarà molt lluny. Jo crec que este xic, mireu-vos, quedeu-vos en el que vos dic. Serà història de Catalunya, té les idees molt clares, transmet molt bones vibracions també. Paga molt la pena anar a mirar el seu contingut, és un tio fascinant i que segur que us agradarà també molt si no el coneixeu ja, perquè este tio també s'ha fet superfamós, que així es fa tothom famós i després estic jo que només tinc 4 haters que només fan que comentar-me banderetes d'Espanya, però no passa res, en esta vida mos hem de conformar en el que tenim. La Carla Junyent, esta tia és la canya, el seu contingut també és que ho peta, crec que li dones una idea i el fa un TikTok, paga la pena veure els seus vídeos. Bones, avui cuinem tortites veganes. Doncs agafes un parell de plàtans més madurs que els meus si poden ser i els aixafes. Com no tinc farina de civada, agafo uns floquets i els trituro. Tere que trau, le trau. De vegades fa una recepta vegana, de vegades es queixa de la seva vida. Fa paròdia també d'absolutament tot. De fet, jo crec que m'agrada tant perquè en moltes coses ens assemblem. També és una tia super transparent, super good vibes. La Carla també és un referent per a mi. M'encanta esta tia. Berti vídeos. Si heu entès això, per favor, aneu a mirar els seus vídeos. El Berti. Ai, és que somric quan parle d'esta persona. Anem a posar-nos seriosos. Berti, carinyo, tu saps que jo ara podria començar a criticar-te com vas fer tu amb mi, no? Fa, no sé, un mes jo vaig conèixer a este xic i el vaig conèixer perquè va fer un vídeo burlant-se de mi. Jo no sé per què, o sí que sé per què, perquè a mi me la sua tot, m'ho vaig agarrar a bones i fins i tot jo vaig compartir el vídeo on es burlava de mi, que és molt fort això. Primer va fer un vídeo reaccionant al meu TikTok, després un vídeo seu també per al canal Malaya, em pense que em criticava. Després per Twitter vam tindre també una discussió, que jo ara este xic el conec, m'encanta, l'adore. Jo el vaig conèixer quan em va criticar, vaig anar al seu perfil, vaig veure que tenia vídeos, perquè ja feia vídeos abans de la quarantena, i em vaig pixar de la risa i vaig enviar un àudio partint-me la meva enhorabona pels vídeos que feia i que si a mi m'havien de criticar així tota la vida, si havia de tindre haters, que ho feren com tu. Ho fas tot tan bé, amb tant d'humor, des del respecte sempre. Jo el Berti el vaig conèixer per Instagram, però també té TikTok, el TikTok també m'encanta. Hola, tinc una pregunta. Ara que entrarem a la fase 3 i obriran els negocis d'oci nocturn, i suposo que mos obligaran a anar amb mascareta, la gent fea tindrà més possibilitats de lligar? Recomane molt i és un referent a seguir per a mi i us ho passareu molt bé. I l'últim referent per a mi és la Galeta, que és una tia un poc estranya. De fet, jo crec que la gent o la odia molt o li encanta.
Avui vinc a cagar-me en tot lo cagable. I no pot ser que la gala del 2011 lligue més que la gala d'ara. Torne, que m'ensenya un poquet, que em diga, nena, espavila. Jo estic entre aquest mig punt que de vegades dic, esta tia que fa en la seva vida, retira-se, por favor. I fins així el vídeo d'avui. Espero que no se vos hagi fet molt pesat. Estic morint de calor. M'encanta això de ser youtuber. Espero que li doneu like al vídeo, que vos subscriviu al meu canal i ens vegem la setmana que ve en un vídeo també superxulo. Adeu, galetes! En esta vida ens hem de conformar en el que tenim.